Anem a veure en aquest segon vídeo com afegir una ferramenta de les que hem fet en la impressora 3D. En aquest cas, entrem en Modeling, en Import Geometry, i vaig a importar primer la base de la ferramenta. Tinc així, Import. I a continuació vaig a importar el puntero. Les deixo per defecte. Són unes ferramentes que han fet en la impressora 3D. Si anem a Home, podem veure que tenim així la base, i així tenim el puntero. Molt bé. Entrem en Modeling de nou. A veure, en tenim el robot. El robot el tenim així. El robot el tenim ahí. Les ferramentes ara no sé on les tinc, però bueno, primer que res la base de la ferramenta que la tinc així, i el puntero que el tinc així. Bueno, què vaig a fer ara? Vaig a salvar-les. Estic en Modeling, punxem la base i faig un Save As i li dic així Kuka Base. Kuka Base la guarde com a tool, i li dic tal qual està, Save As, i vaig a guardar-me-la en Kuka en My Models, dins de My Models. Correcte. I ara a continuació m'agarre el puntero que el tinc ahí i li fas un Save As, me la guarde com a Kuka Pointer, me la guarde com a tool i Save As Kuka Pointer. Si me'n vaig a Home, Catalog, i me'n vaig a My Models, efectivament tinc les dos, tant la base com el puntero que acabo de gravar. El que vaig a fer ara és borrar-los de la celda, perquè vull tornar-los a col·locar. El borre, a veure l'altre on la tinc, ahí, la borre també. I com ara les tinc en el meu catàleg dins de My Models, el que vaig a fer és tornar-los a arrastrar a la celda, tant la base com el puntero. Molt bé. A continuació el que vaig a fer és afegir-los. Punxo primer la base i li faig un snap, en aquest cas un snap així sobre el centre de la brida, i faig un zoom, ara ho veuré, la deixo caure així i veig com més se queda. Veig com més s'ha quedat. Faig un zoom i efectivament pareix que s'ha quedat bé. Gira a veure. Està bé. I a continuació faig el mateix en el puntero, que el tinc així, li faig un snap i ahí està, el col·loque ahí. Verifique que efectivament s'ha quedat centrat. Molt bé.
Per últim, tinc que fer un attach per a que tant la base com el puntero formen part o sigui, es manegen junt al robot. I entonces el que faig és seleccione primer la base i faig un attach respecte a qui vull afegir-lo, respecte a la brida del robot. Molt bé. I a continuació seleccione el puntero i li faig un attach respecte a la base. Correcte. D'esta manera, si manege el robot, me'n vaig a Modeling Interact, si manege el robot, efectivament veuré que la meva ferramenta es maneja junt a